Social de les Muntanyes, tots els alumnes de la SER Conca de Barberà van veure la webinar El gel es fon i organitzada per la Fundació Kilian Jornet. Tot seguit vam fer un debat entre tots, per entendre-ho millor, i aprofundir sobre el contingut de les explicacions dels experts que van parlar sobre el desglaç. Després vam fer els grups i ens vam posar a treballar. Cada grup va pensar de quina manera podia representar les nostres idees. Abans de començar vam fer un esbós, després el vam pintar en un mural definitiu en una cartolina. Aquest és un escalador que està pujant una glacera i si el gel es fon ja no es podrà fer aquest esport més. Nosaltres volíem representar Que si el gel es fon ja no hi hauria aquest tipus de vida. Aquí vam fer una muntanya amb molta vegetació i l'altra sense vegetació. Nosaltres volíem representar una muntanya amb una glacera que s'estava desfent i un trencador sorprès per al camp. Nosaltres volem representar que si fa molta calor, els animals del Pol Nord ja no viuran en el seu hàbitat. En aquests altres dibuixos volem representar el desglaç i altres aspectes negatius per l'entorn. Quan vam acabar, cada grup va pensar 2 o 3 idees per lluitar contra el canvi climàtic. Després les vam ajuntar i vam fer un decàleg per enviar a la Fundació Kilian Jornet. Després la Fundació va enviar el decàleg al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agendes Rurals de la Generalitat de Catalunya. La lluita contra el canvi climàtic l'hem de fer entre tots. Tots podem fer alguna cosa. El nostre futur dependrà de com ens impliquem. Moltes gràcies a la SER Conca de Barberà per aquest gran treball que ha fet al llarg del curs 2021-2022.